Hola a totes i tots, seguim aquest projecte d'Àgora Cultural anomenat Àgora la Resistència. Jo us parlaré breument de la religiositat a la Berga dels segles XIV i XV. Contràriament al que hem pensat, la religiositat anava molt més enllà que assistir a la missa els dies que tocaven, i aquesta inclús va agafar un caràcter quotidià o privat, si voleu dir-ho així. A través de l'anàlisi de la documentació, ja siguin inventaris post-mortem o testaments, ens podem fer una petita idea de quins objectes eren els que envoltaven la quotidianitat d'aquesta gent. Alguns d'aquests objectes estan relacionats amb les pràctiques religioses. Bé, un primer element a tenir en compte són els rosaris. De rosaris n'hi havia de diferents tipologies, anant pels més senzills, passant pels de plata, els d'ambre, inclús els de corall. Sí que té un problema que la documentació no ens distingeix els rosaris en si dels collarets. Ja sabeu que els collarets estan formats molts cops per perles i aquestes perles també reben el nom de paternosters, que és com surten els rosaris a la documentació. Tanmateix, hem de pensar que la gent a casa seva tenia rosaris. Un segon element del qual hem de parlar són els llibres. Contràriament també al que sempre s'ha pensat, i que és un mite, de que la gent a l'edat mitjana no sabia ni llegir ni escriure. Sí que és cert que a l'edat mitjana la pràctica de la lectura no és una pràctica extesa per tota la societat, però això no significa que sigui inexistent. Determinats col·lectius llegien, i això ho sabem per la possessió de diferents llibres. Per dir-ne algun, el cas de Miquel Oller, un tintorer, que a casa seva tenia un llibre petit de paper fet o compilat pel fra Anselm. No ens diu més, però podem tenir la hipòtesi que aquest llibre vindria a ser el llibre del frare predicador Anselm Turmeda i vindria a ser una mena de consell moral cristià. Bé, un altre cas seria el cas del Guillem Guitart, que era escrivent reial i tenia un llibre d'hores, que vindria a ser un llibret de devoció particular que conté salms, textos i pregàries per tal que una persona individualment pugui seguir la litúrgia de les hores. Això ens està parlant bàsicament d'una pràctica privada d'aquesta religió. Aquesta pràctica privada es veu encara molt més accentuada quan en l'inventari post-mortem del Pere de Coromines, d'un mercader, veiem que la seva habitació tenia un llibre de vesprals. Això ens va indicar que acabada la jornada aquest personatge podia gaudir d'un temps de lleure que el podia dedicar a l'oració o a la lectura d'aquest llibre. Un últim cas, i força paradigmàtic, és el cas de Tomàs de Fuibes, un pagès que compra llibres. Sabem que ha comprat un nombre determinat de llibres, no sabem quins llibres ha comprat, però sabem que aquest pagès ha comprat llibres i 18 sous a la botiga del Francesc Pujols. No sabem la quantitat de llibres que compra ni sabem la tipologia d'aquests llibres, però ens està dient que aquest pagès compra aquests llibres, per tant, hem de suposar que aquest pagès llegia. Bé, ja per acabar parlem una mica de les capelles, no les capelles que podem trobar pels carrers, sinó les capelles privades, dins de la mateixa casa. N'hem pogut trobar dos. La primera correspondria a Pere de Coromines, aquest mercader del qual abans hem parlat, i s'esmenta que aquest tenia una capella en una cambra. No s'especifica gaire més, però també es diu que sobre un pergamí tenia una imatge pintada. Tampoc s'especifica quina imatge tenia. Un segon cas seria el cas del Bartomeu Boixader, un paraire que es diu que té una capella a la seva cambra. En aquesta capella diu que té un post, és a dir, un tros de fusta on hi té una imatge pintada. Tampoc es diu ben bé quina imatge vindria a ser, però sabem que té aquesta imatge pintada sobre un tros de fusta. Això ens vindria a representar bàsicament la necessitat de que els laics participin de la vida religiosa. A poc veiem que la pregària deixa de ser un monopoli del clergat i deixa de ser exclusiva de l'espai litúrgic per entrar a les cases, és a dir, a l'espai privat, i també sortir als carrers, a l'espai públic. Per part meva ja estaria, jo us animo a seguir aquest projecte d'Àgora la Resistència, que el trobo molt interessant. Moltes gràcies.